aquest vídeo us ensenyaré com gestionar correus i reunions des del propi xat de ChatGPT. D'aquesta manera no haurem de programar reunions i enviar correus confirmant aquestes reunions, sinó que ho farà ChatGPT per nosaltres. Ho farem amb l'eina de Make.com, que ja l'hem vist amb altres aplicacions com la gestió d'inventaris i la creació d'inventaris. Com farem això? Crearem un assistent personalitzat, un GPT, que tingui accés a Make i li pugui enviar aquesta informació i després Make pugui programar a través dels seus blocs la reunió i a més enviï un correu. Llavors, quin nom li posem? Gestor de reunions. Descripció. Programa reunions i envia correus electrònics. Aquí anem a la nostra plataforma preferida per fer els prompts, perquè el volem optimitzat, perquè no volem que s'equivoqui en res. Llavors, anem a Playground i aquí a la nostra estrelleta, que ens agrada molt, li direm a partir d'un text en el que s'especifica la data, la persona, l'assumpte de la reunió i el correu electrònic de la persona, estructura la informació per poder-la enviar a un webhook de manera estructurada. Llavors, quin és l'objectiu? Que nosaltres, a partir d'un text en llenguatge natural, com per exemple, el dia 15 de març del 2025, la Maria Torres es reunirà per parlar sobre el pla de desenvolupament, correu de contacte, bla bla bla. Però també li podríem dir, programa una reunió pel dia 24 de gener amb tots els tutors de grau superior. I llavors enviaria un correu a tots els tutors de grau superior. Si ho volguéssim fer així, el que hauríem de tenir és un llistat amb totes les direccions de correu electrònic de tothom. I llavors dintre el nostre GPT, en l'apartat de carregar arxius, carregar tots els correus electrònics de tots els professors i per tant que d'aquesta manera quan nosaltres diem vull enviar-li un correu a Nil Garcia, que ChatGPT vagi a l'arxiu, busqui Nil Garcia, busqui quin és el seu correu electrònic i enviï el correu electrònic en aquesta direcció. Però en el vídeo ho fem d'una manera més simple i nosaltres proporcionarem el correu electrònic. Ja tenim això aquí. Què passa? Que si nosaltres ara utilitzem aquest GPT, doncs ens faria això. Anem a provar-lo i ho veiem. Clar, no li he donat l'email. Llavors, ell ja sap... no li he donat la duració. Ara sí. Ja ens proporciona tota la informació que nosaltres volem, però aquí a ChatGPT no fa res aquesta informació. Nosaltres volem que actuï, oi? Doncs com ho fem? Creant una nova acció. Què passa amb aquesta nova acció? Que requereix d'un codi de programació, però nosaltres ho farem sense codi. Llavors anirem aquí, en aquest GPT personalitzat que es diu createmake.com webhook schemas i li direm I would like to create a new bla bla bla. I ja ens pregunta què volem i què necessita ell. Jo li donaré aquest text i li diré this is the prompt and the information to send to make.com. Veus? I ens diu extreure la data i convertir-lo en format dia, mes i any. Extreure l'hora d'inici
extreure el nom de la persona, que és inventada, extreure l'assumpte, extreure el correu electrònic, extreure els 45 minuts de durada i a l'hora de finalització haurà de sumar els 45 minuts a l'hora d'inici. Ara ens demanarà el link del webhook, format europeu. Com una reunió, si no s'especifica l'hora, mal n'anem. Ara s'ha confós i es pensa que el que vull és que m'ho faci ell, això. Li diré que vull crear reunió en Google Calendar i enviar un avís per correu electrònic. Aquí has de barallar una mica. Només vull aquesta informació perquè la resta d'informació ja m'ho farà Make. Llavors, el que necessita ara, el link del webhook, i nosaltres, sense saber res de programació, ja tenim aquí el codi JSON perquè m'envia aquesta informació de ChatGPT a Make. Ho copiem i anem a accions, crear una nova acció. Copiem i aquí a política de privacidad anem a política de privacidad make.com. Aquí mateix tornem a ChatGPT, copiem això aquí i aquesta informació, aquest codi és mètode post. Per què? Perquè post vol dir que envia informació. Llavors ja ho tindríem. Ara aquí fiquem una foto maca, a veure quina foto ens posa. Bueno, no està malament. I li donem a crear, només per mi. Què haurem de fer? Programa una reunió amb Nil Garcia a l'11 del 2024 per parlar sobre l'equip de fluidodinàmica. I ara el que he de fer és run perquè li donem a run a Make que podria rebre la informació de manera automàtica, però jo prefereixo donar-li a run i que l'automatització es faci quan jo vulgui. Després, quan això ja estigui implementat, doncs ja canviaríem el trigger, l'iniciador, que en comptes de ser de manera manual, l'iniciador podria ser automàtic. És a dir, cada vegada que Make rep informació, s'activa l'automatització, s'activa l'escenari. Però ara ho tenim, que s'activi l'escenari quan nosaltres volem. De moment està pensant per què? Perquè no ha rebut informació. Però nosaltres ara li diem confirmar. Aquí ha rebut la data, val? Tenim que date and time és el 29 de l'11 a les 6:30. Data de finalització el 29, una hora més tard. La persona és Nil Garcia, nou equip de fluidodinàmica, e-mail i duració. Llavors, un cop ja tenim la informació aquí, què hem de fer? Doncs anem a crear un bloc de Google Calendar, create an event. Llavors nosaltres haurem de crear una connexió. Ara aquí ens demana Calendar ID, o sigui, si tinguéssim diversos calendaris, jo com no tinc cap calendari aquí li diem Primary Calendar, i aquí ens demana Event Name. Aquí li donarem a Subject. Start Date, Date and Time. End Date, finalització. Duració, duració. Llavors nosaltres ja ens hem programat aquesta reunió en el nostre calendari. Anem a donar-li ara en aquest bloc. I ara
ja s'ha enviat la informació al meu calendari i se m'ha programat una reunió de nou equip de fluidodinàmica. Val? Però se m'ha programat a mi en el meu calendari. Ara què hauríem de fer? Hauríem d'enviar un correu a la persona interessada. I com ho faríem? Doncs afegiríem aquí un altre bloc de correu electrònic de send an email. Subject, li diem que sigui el mateix subject que abans. Content, li direm hola i nom de la persona. I ara aquí afegim un email que seria aquest. Create a connection. Bé, i ara anem aquí i li direm torna a enviar la info. Ja tornem aquí i ja ha rebut la informació, ha creat l'evento i ha enviat un correu. Per tant, jo ara hauria de tenir dues reunions, perquè l'he enviat dues vegades a la mateixa hora, a la mateixa reunió, i hauria d'haver rebut un correu de nou equips de fluidodinàmica. Hola Nil, programa una reunió amb tu el dia bla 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 a aquesta hora, confirmes? I per tant, aquest és un vídeo per veure com des del propi ChatGPT, sense haver d'obrir Google Calendar i sense haver d'obrir l'email, ja podem enviar correus i podem automatitzar tasques del dia a dia. Tot això es pot fer molt més complexa i enviar correus a diverses persones o tenir ja la llista de correus i no haver-lo de proporcionar tota l'estona al ChatGPT, sinó que ella tingués totes les direccions de correu electrònic guardades dintre del seu coneixement i per tant només haguéssim de posar el nom de la persona a qui s'adreça aquest correu electrònic i bueno, es pot fer més complexa, però això és un exemple de com cada vegada des de la pròpia plataforma ChatGPT podrem fer més i més coses. Espero que us hagi agradat el vídeo i ens veiem a la propera. No oblideu que us heu de subscriure i que li heu de donar like al vídeo i activar la campaneta per rebre totes aquelles actualitzacions que anem fent. Espero que us hagi agradat.